De la Serra d'Espadà a menjar-se el món. Ara li agrada molt treure la llengua i podem dir que és una artista ja internacionalment coneguda. Avui ens venim fins ací, fins al Centre de Dansa d'Eva Bertomeu, per a dialogar una estona amb Pepa Cases. Cert que mai t'he de buscar, que sempre estàs ací. Tu has omplit la soledat, la tristesa i el buit, i no has dubtat ni un instant del que eres per a mi. Tu eres la llibertat. I comencem una nova temporada de diàlegs i ho fem en un centre de dansa, el Centre de Dansa d'Eva Bertomeu. I aquí tenim així una autèntica ballarina com és Pepa Cases. Benvinguda a Diàlegs. Hola, gràcies. Quin lloc més bonic. Un superplaer. Has elegit? Dona, jo havia de triar un lloc que fora un poc la meva flora i fauna, no? Perquè totes i tots el coneguem per la teva faceta com a humorista i presentadora, però davant de tot això eres una autèntica ballarina. Soc manifacera, jo dic que soc una miqueta de tot, perquè soc ballarina des que tinc 4 anys, soc actriu, soc cantautora, soc gestora cultural, presentadora de televisió ara, també faig un poc de tot, sí. De tot. M'hagués agradat, també vos he de dir, m'hagués agradat portar-vos a alguna escola castellera a Castelló. Jo sé que per les agendes boges que tenim és impossible, però també m'agrada molt haver triat aquest espai perquè la Bertomeu és una icona de la dansa a València, del País Valencià, va ser mestra meua i de mitja València, i crec que per a mi, tant ella com Toni Aparici, per exemple, són dos figures rellevants de la dansa contemporània i estar així és un goig. Com et sents? Estar sentada i no estar No em veus? Jo estic així, perquè tinc un cable del micro i damunt anem descalces, que és per protocol, ja ho sabem, però mira, jo així en el linorio, amb l'espill, tinc barres ahí, jo en qualsevol moment me'l sé. Abans de començar l'ha tingut que nugar un poquet perquè se n'anava de la cadira. I a banda de totes aquestes facetes que tens, que més endavant parlarem, trau la llengua. Qui t'ho diria, este projecte tan bonic que estàs fent? Tan xulo, tan... Jo, és que estic superenamorada. Per dormir, entenem el fet d'estar en el repòs absolut, és a dir, en la inacció o suspensió dels sentits i de tot moviment voluntari. Jo esta nit he dormit tan malament que ja porto 5 cafès al cos i vaig com una moto! També podem dir que algú té un dormir tan profund que no hi ha qui el desperte. En este cas, parlem de l'acció de dormir i, per tant, ja no és un verb, sinó un nom. Si, en canvi, volem fer dormir algú, la dormirem. Que no sé si això és normal, però crec que he tingut moltíssima sort que de sobte he caigut ahir, en aquesta productora, en aquest equip, que són meravellosos, en aquest programa que jo crec que és genial. Ja ho era abans, no? Quan estava Eugènia, evidentment, i ho serà si algun dia jo deixo d'estar, que no, per favor, no em tireu. M'encanta, perquè aprenc moltíssimes coses, perquè crec que Xavi i jo fem un tàndem molt xulo també, i perquè estic aprenent també el mitjà audiovisual. Jo he fet moltíssimes coses de teatre, però vull dir, com a actriu o fins i tot com a còmica, però no davant de la pantalla, i per a mi és una superexperiència. I com és treballar amb Xavi Castillo? Doncs mira, així, com és treballar? No se sap mai, no saps a quina hora arribarà, no saps si s'haurà llegit el guió, però sempre té un somriure, sempre té un sí endavant, és molt divertit. Jo crec que això, que fem un tàndem molt guai, perquè hem trobat un poc l'equilibri, no? Per exemple, anem a fer qualsevol cosa i jo estic pendent, Xavi s'agafa la mascareta, Xavi, te'n recordes de... Ai, no me'n recordava! Vinga, vull dir, ell és més l'improvisador, el que sempre està com... Jo sé que no té pèls a la llengua, que qualsevol cosa i la podes madrar mogolló, i això és molt guai. I evidentment aprendre d'un company que clar, que és d'una altra generació, vulguis o no, jo recordo de joveneta estar mirant a l'escenari i dir qui és este xic? I passar els anys i de sobte trobar-me'l com a company és un luxe, la veritat és que sí. I a banda la resta de companys que... La resta són meravella, besos, vos estranye, me diuen, pots estranyar-nos si passem 15 dies i tornem a gravar, i dic que igual són 15 dies molt llargs. Tots, des de l'equip Furgoneta, que és el més dur, que fem moltes hores, que recorre tot el País Valencià, que anem amunt i avall, que és l'equip com el més valent, no?, des de fora, i l'equip de l'oficina, que sense ells, evidentment, vull dir que això no funcionaria. HV Producciones és això, la meva segona família ja. Ha canviat molt des que ha arribat Trau la llengua a la teva vida? La veritat és que en si la meva vida no, perquè la meva vida sempre ha estat, jo em dedico professionalment a això,
amb una nòmina que posava actriu, i jo deia, ostres, des dels 18 anys, per sort, i a més sense parar en cap moment, no és que he tingut un any que m'ho he pensat, no, jo he tingut claríssim de sempre que volia ser artista, de diferents coses, i clar, la meva vida sempre ha estat, jo recordo quan vivien els meus pares de joveneta, que ma mare em telefonava, on estàs avui? És que si a la nevera, al calendari posa que estàs en Valladolid, però demà on estàs, en Sevilla? I jo no, mira, ma mare estem de camí, i ja tota la família era com, és que la Pepa no sabem on està ni què està fent, en què estàs ara, no? I la gent estava un poc de sempre, de començar fent, evidentment, arts de carrer, que és un poc la meva arrel a Vila-real, en diverses companyies com Escures Plats, Visitants, de passar per elles i això, aprendre moltíssim, i després anar seguint això, la meva companyia de dansa, o sigui que això ha sigut sumar un poc la part audiovisual, que també m'encanta. Les facetes, un plus més. Sí, que està molt bé, perquè també són etapes de la vida, acabo de fer 40, i crec que també està molt bé això, anar. Me falta el cinema. Ja està, faig una crida, em falta cinema, per favor. Crida, em falta cinema. Contrateu-la. Així estic. Està disponible per al cinema. Com a humorista vas iniciar de la mà d'una gran. D'una fada madrina, que jo dic sempre. Com és Maria Juan. Sí, que també, mira, besos. Vaig a passar-me tota l'entrevista donant besos a tot el món, perquè, això, jo no sé si tinc una estrella damunt meu o és que les persones boniques s'apropen i no ho sé, però Maria Juan és, per a mi és la meva mestra, malgrat que jo ja vinc del teatre, vinc d'art dramàtic i he fet comèdia en els meus espectacles, fins i tot en dansa, vull dir, sense text. Maria va dir que em va descobrir. Que em preguntaven de quan estàs? Dic, de quan estic? De 2 piscines olímpiques, estic! Pam, pam, pam! Llavors, pam, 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 pam! Ram! Em va descobrir al món, no? I m'ho va descobrir a mi també. Em va dir, tu eres còmica. Jo, què dius? No, jo soc ballarina. Jo faig coses de teatre i em deia, no, tu eres còmica. I la veritat és que dic, quin ull que tens. I curar en ella és un plaer, jo crec que no hi ha, i a més, ja ho vam comentar quan la vas entrevistar a ella, crec que no hi ha una companya més generosa que Maria Juan. Ella ja va deixar un missatge per a tu i ara el toca a tu. Deixar un missatge així per a ella? M'estic pillant en coses, jo no m'he preparat res. No res, no hi ha res que Maria Juan no sàpiga, que t'estima infinit i que eres mel de Romer. Ella ja ho sap. Jo és que era molt aficionada a aquests programes de reformes dels Estats Units. Els heu vist? Sí. Allà un dilluns veuen la casa i el dimarts a migdia, ja l'han comprada i pim-pam, ja estan tots ahí fent reformes. Pensat i fet. Així... Així... En Comedians va ser quan el vam descobrir. I ahí, bueno, abans ja estaves en teatres, fent monòlegs, en companyia de Maria també. Sí. Però tu portes molts anys, com estàvem comentant, vas començar en la dansa, després has fet art dramàtic, també eres cantant. Manifacera, que te diria jo. En companyia d'Héctor Tirado també cantes. Sí, tenim el projecte de la Pepa, estem ara preparant el tercer disc, que a més són cançons totes en valencià, perquè el segon disc, al ser cançons composades a Argentina, quan jo vivia allà, al vindre a produir-les, els temes eren en castellà. Aleshores ara anem a pegar-li la volteta un poc de dir, no, ara anem a composar en valencià i anem a produir en valencià. Per a quan el disc? No ho sabem, Xan, perquè en realitat també és de veres que Héctor Tirado està treballant a Territori Sonor, està amunt i avall, també és el productor i guitarrista d'Andreu Valor, si és que no para tampoc, m'ajunten gent que són igual que jo. Una tot terreny. I també, sí, hem decidit que en realitat el tema de treure un disc igual no ens avellís, que anem a treure un temeta, com el tema en dansa, que vam treure pel Dia Internacional de la Dansa, ara més endavant traurem un altre, i així poquet a poquet, com així a goteig, no? I que la gent vagi dient que té ganes. Fins que arribem, no sé, als 10 temes, pot ser que tenim ja mig preparats. Ja tenim ganes. Jo també. Una exclusiva així no es pot avançar encara. Mira, una exclusiva, però no de la Pepa amb Héctor, perquè això és com un poc com la meva essència. Jo canto cançons molt happy, que em diuen, és que és molt happy, és molt pop. I de fet, enganxa molt a la gent molt jove, a xiquets fins i tot. Jo dic, mai pensava que el meu públic anava a ser això, no? Bé, en general, públic familiar, no? Però ara he encetat un projecte musical nou, que és un experiment. Estic treballant amb José Gas, que és de Castelló també. Ell fa una música més fosca, més electrònica, que és com que no té res a veure amb mi, i hem decidit fusionar-lo.
Deia, a veure què passa amb això. I clar, fusionar esta part happy que té la Pepa de les meues lletres, com sinceres i agradables, amb el meu pop així molt de guitarra, i de sobte fusionar-ho amb aquesta foscor i amb aquesta electrònica, i el resultat, ara mateix ja hem acabat en l'estudi, hem aprofitat així un poc l'estiu, i ara estem masteritzant, i jo estic al·lucinada. A banda que he après moltíssim, no? No estar fent el que tu estàs còmoda i canviar de registre és un repte també. I ahir sí que tenim el disc sencer. Eixir de la zona de confort i el nom del disc. Això és exclusiva, això encara no havíem dit res, això, ni a la ràdio ni res. Es diu Guerrero. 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 Tu diràs, per què no Guerrera? No, perquè ho eres tu. Doncs mira, sí, és Guerrera perquè soc guerrera, però Guerrero és el meu segon cognom. Ah, no ho sabia. Clar, perquè la gent diu, Pepa Cases. Ningú es preocupa mai per el segon cognom. El segon cognom, i és el nom de ma mare, i jo soc molt feminista per això, malgrat que Guerrero sí que com escrit estiga en masculí, per a mi Guerrero és el cognom de ma mare i moltes vegades es perd, no? Esta arrel materna i hem de lluitar un poc per aquesta igualtat. Aleshores vaig pensar, bé, Pepa Cases és tot el que faig, però ara Guerrero serà este punt experimental que jo crec que serà bonic, i un homenatge també a ma mare, clar que sí. S'ho mereixen també. Sí, molt, ma mare molt, perquè aguantar una xiqueta menys hiperactiva tota la vida, una adolescència terrible que jo vaig tindre perquè jo era molt de tindre les coses molt clares, és de veure que jo, tot el que he volgut he anat a per ell. I que encara està ahí, no, ma mare, i que això, bueno, cada vegada m'emociona i tot. Et fas major i te mires a l'espill i dius, ostres, soc com ma mare, i m'enorgullís, ho dic feliç. Bueno, s'ho mereixen, clar que sí. I ta mare encara mira l'horari en la nevera per a veure per on pares cada dia? No el té a la nevera, però ma mare encara m'envia un WhatsApp, perquè ara ja les mares són modernes i envien WhatsApp, i em diu, cariño, ¿era ayer cuando tenías el festival de no sé qué? Era, de fet, avui me preguntava, ¿estás cansada, no? Perquè jo crec que este fin de semana que tenies esto... Ella ho intuïx un poc perquè és impossible seguir la meva agenda, impossible. Tu la mires, a mi jo soc de la vieja escuela, i tot el món ho té com al mòbil, i jo tinc el mes d'enero, no? Vull dir, jo en un full cada mes i vaig subratllant el trobo la llengua en fúcsia, les actuacions en groc, les classes, perquè també dono classes i dirigís escoles de dansa i tal, en verd, no sé què, vull dir, ho tinc tot en colorins. I pots en tot? El dona la vida per a tot? Sí, jo crec que quan les coses es fan amb passió, amb amor i no mires el rellotge perquè estàs feliç, es pots. I si tens un home com el meu, que el pobre ell també està mirant l'agenda i em diu el dimarts puc fer no sé què, com un poc pendent de la meva agenda i em recolza i m'aguanta molt, es pot fer. Sí. Això és molt important. Bàsic. Trobar una parella que ho puga suportar, no? Que no isca fugint, perquè clar, al principi tot és molt bonic, però quan comences realment a veure... O sigui, la teva vida va ser sempre així? De treballar caps de setmana, de no saber mai què passarà el mes que ve, de cobrar tard, d'ara estàs a dalt fent mogolló de coses, de sobte no tens cap projecte, d'aguantar també el nostre caràcter, perquè som superautoestima arriba, no? I tal, és allà, que divina. I dies que dius, això no es pot aguantar. És difícil, és difícil. Trobar algú que aguante tot aquest rebombori, difícil. Però bé, si estan ahí també s'ho passaran bé, dic jo. Sí. Clar, també té tot el bo i el seu roïn. I el roïn, sí. I tornant a la dansa, quina és l'especialitat que més t'agrada? Mira, bona pregunta, perquè jo dic dansa contemporània i ho defensa a mort i de fet jo crec que una de les meves missions a la vida era això, portar la dansa contemporània a la província de Castelló, no? que fa 9 o 10 anys, quan vam començar allà, molta gent no sabia que era la dansa contemporània, però evidentment per desconeixement de poca programació de dansa contemporània, de poca formació. Ara ja estem a tope, ara ja Castelló existeix també, tenim moltíssima programació, moltíssim d'interès, hi ha formació, l'Escola Municipal de Dansa Contemporània de Vila-real, l'Aula de Dansa de la UGI, a banda d'altres acadèmies més privades. M'he flipat així dient i dic, què m'estaves preguntant? Dansa contemporània... Clar, especialitat meua. Clar, jo vaig fer ballet des dels 4 anys, fins als 15, és tota la meva vida, fent pliés i fent tandís. I després vaig començar a fer de dansa contemporània perquè a més anava molt de la mà, molt lligada al teatre, que hi vaig estudiar alhora, no?
Però sí que és de veres que els meus espectacles, el meu segell, que primer va ser a Tempo Dansa durant 15 anys i després ja la gent ja em coneixia per Pepa Cases, sempre té aquest toc teatral que li dona com personatges, no?, al que jo experimento amb el cos, que sempre té una dramatúrgia molt concreta, que sempre té, a més, el meu treball en carrer, no? Crec que hi ha molt poques companyies de dansa que realment pensen i creen per al carrer, no per a sala o que sigui adaptable. Jo vinc de Vila-real, jo he de fer carrer, per a mi les arts de carrer són els meus inicis, clar. I la meva continuació, vull dir que jo continue. I dins de la teua faceta de ballarina també vas crear una companyia, vas fer una gira internacional i has viscut fora molts anys. Doncs mira, justament en Argentina va ser quan vaig iniciar un espectacle que encara estic fent. Encara, de fet, després de 10, 14... Ara, 2021, farà 10 anys, 9 anys, farà 9 anys que faig aquest espectacle. Dic 10, 14 anys. Sí, és que són molts. La veritat és que en el 2006 vaig estrenar una peça sobre violència de gènere, una peça curteta de dansa. I anys després, des de l'Ajuntament de Vila-real, es va fer una campanya per als instituts i em van demanar si el podia allargar un poquet per a donar-li un poquet de forma i fer després una espècie de tertúlia amb els adolescents. Això t'estic parlant 2012, o sigui que ara farà 9 anys que el porte fent. De què tracta? Prevenció de violència de gènere, vull dir, jo... Té part de text, de teatre també, que vaig escriure, i de dansa, amb aquesta peça de fa molts anys, i el que faig és contar una història. Es conta una història de quan jo era adolescent, que clar, evidentment en aquell moment era adolescent, ara ja no. I conto un poc el que em va passar, i a mesura que va passar l'espectacle, pare i pregunte, què vos ha semblat això? I això penseu que està bé, aquesta relació? I ells van opinant. I és superentretingut, perquè els adolescents estan amb moltes ganes de parlar. I després la part més dura, perquè té comèdia, té tragèdia, té text, té dansa, és un espectacle supercomplet. I la part més dura és la que faig en dansa perquè és més cruel. I al final acabem amb una tertúlia parlant i ja t'he dit, és que porten molts anys i m'emociona com el primer dia. Més de mitja vida professional. Sí, sí. I fins i tot, mira, com a secret, és que el vestit de nòvia, utilitzo un vestit de nòvia en un moment donat de la peça, és de ma mare. I jo crec que aquesta energia me l'he dut, perquè vaig dur a Argentina, com t'he dit, però ha recorregut Argentina, Xile, Mèxic, Uruguai, Grècia, França... I ara sí. Hem estat per tot arreu amb aquest espectacle i ara, bueno, ja fa uns anyets així, pel País Valencià i a nivell estatal. I funciona superbé. Ja vos convidaré que vingueu a veure'l. El Bésame 2.0. Que a les xarxes hi ha molta gent que m'ha preguntat per tu, però abans tinc una sorpresa que t'ha avançat abans. Xan, xan. Qui serà? Qui Estic serà? pensant, què he fet jo en algun moment de la meva vida que ara això eixirà a la llum? Hi ha una persona que volia deixar-te un missatge i vull veure si la coneixes. Sí? Hola Pepa, companya, com estàs? Com veus, m'he posat corporatiu per a fer-te la meva pregunta i la meva pregunta és molt senzilla. Ara mateix et faré un test sobre vocals obertes i tancades i sobre les sordes i sonores. No, que som de Castelló, tinc aquests problemes. Estàs preparada? Allà vaig. No, és broma. Jo sé que t'agrada molt, però la meva pregunta Jo estava preparada, que aventura! Pilotar un avió, pilotar un barco, tirar-te en parapent i fer 1000 aventures i 1000 esports de risc al trau la llengua, què creus que et queda per fer? I més que res t'ho pregunte perquè tu ja saps que on va la corda va el poal i a mi em toca acompanyar-te en moltes d'aquestes aventures i m'ho pregunta l'assegurança de vida i vull estar preparat. No sé, això conta'ns un poc què et queda, què t'agradaria fer, quin reportatge esperes per a la nova temporada del Trau la Llengua i on creus que et ficarem o et ficaràs. I gran pregunta. Una abraçada molt gran, un bes enorme i ganes de rodar amb tu de nou. Ventura, Ventura és un mal de cap, eres un mal de cap, Ventura. Perquè ell, com a banda és escriptor, i ens fa uns speech així de grans, que Xavi sempre diem, mira, de Ventura, segur, segur. Perquè a més, clar, posa un llenguatge tan bonic, tan enrevesat per a memoritzar, tu saps que això és difícil. I clar, estan preparant la temporada nova i em deien, tu què t'atrevisses a fer? Mira, jo després del submarinisme, que vaig patir tant, dic, a mi tot em sembla, això em sembla no res. I què el queda? Però mira, patinar
ho vaig fer una vegada en gel quan era joveneta i em fa molta por. Jo soc de dansa de terra, soc de tocar. Aleshores a mi em fa poreta tot el que els meus peus no estan al lloc, el que no controle, no? Eixir de l'espai de confort. Patinar i pujar en globo. Pujar en globus m'agradaria. Sí. Perquè no ho he fet mai, Vull dir, estic pensant un poc així, ara, així ràpid, no sé, me queden moltes coses a fer. Molta vida per davant. Si diguera que no em queda res, ja podria morir-me demà i no vull. No, Ventura, el que vulguis. Estic preparada per a tot. És un repte. Sí. I el pensaves que anava a fer-te un test d'obrir vocal. Clar, t'ho jure, perquè jo de Ventura m'ho crec. I em diu, vaig a fer un test i tal. I he vist que treia un paper i dic, no. Ara va fer-me fer el ridícul, perquè damunt això, estem justament a la perifèria, no? Xavi és d'Alcoi i jo soc de Vila-real, vull dir, aquesta diferència... Clar, a mi em diuen, no, és que tu parles molt oriental, i dic, no, nosaltres diem avui, de fet, molta gent als tuits, no? En este reportatge has dit avui, has dit miqueta, i dic, com que no gastem miqueta més? M'has dit que això no és valencià? Sí. I jo tanque molt, i és de veres que Xavi ho obri tot. Xavi, tot és obert. I clar, quan locutem i tot això sempre tenim... Anem a intentar fer així els dos, no? I equiparar-se. Equilibrar. Però molt bé, representem la perifèria. Jo, com soc de la zona d'Alcoi, de Beniarrés, clar. De l'accent més... Tu també obris. Obri, recatadament, però obri, ella. A les xarxes m'ha preguntat Alfons el Blu. Ai, sí! Ai, ara vos contaré d'això, també. M'ha dit, alguna col·laboració musical en l'horitzó? Ah, que pillín, Això és autobombo, se diu, això, Alfons. Clar, Alfons el Blu, malparlat, em va proposar aquest estiu una col·laboració amb la Pepa. Em va dir, tu et tiraries el rotllo i cantem una cançoneta a mitges? I jo vaig dir, he de mirar l'agenda, però mira, tinc 2 o 3 dies ahí que, entre després de dinar una estoneta i tal, m'ho mire, no? Si vols fer galleta, dic, no, jo col·laboro en tot. Però crec que la fusió ha estat molt guai i n'hi ha molta química entre ell i jo, n'hi ha com feeling, i de fet vam decidir fer un videoclip i això ja no conté res. I que anaves a contar-me d'ell? Que anaves a contar-me, era això? És això, clar, ell pregunta, alguna cosa ha vist? A mi, la col·laboració que tinc amb ell. A més, és un tema molt guai, perquè és necessari parlar d'això. De fet, ell comença dient, és precís parlar d'això. Quin tema? Ja veureu de què serà. Quin tema? És un tema així com... Comedida. Justament tot el contrari, és un tema explosiu, ja no dic res més, va. La bomba. La bomba, ja t'ho contarem. Després Laia diu, quina diries que és l'experiència de la teva vida? Parir. No, bueno, de malament, no només el fet de parir físicament, que per a mi ja va ser tota una experiència, perquè ho vaig fer a l'Hospital de la Plana, a Vila-real, que tracten molt bé tot el tema natural, del que implica molt bé el part, però també tot el procés natural, tot el tema de la lactància, i jo sempre he volgut ser mare, o sigui, per a mi ha sigut una necessitat. Però, clar, trobar algú que suporta aquesta vida i que vulgui construir amb tu és difícil. I, clar, per a mi aquest moment, de fet, això fa no res, ha sigut l'aniversari de la meva filla, i dic, uai, ja fa 6 anys d'això. I tot el procés, des del moment en què comença a créixer, com canvia el cos d'una persona i la màgia de que l'ésser humà siguem capaços de generar una vida. Això és com... I el procés de veure com evoluciona. Sí, de fet jo vaig tindre una panxa que jo, fins que no me mirava a l'espill, no dia, ui, això soc jo, quina panxa més grossa. Jo vaig seguir ballant i seguint fer tot, però sí, el cos canvia, l'equilibri canvia, jo m'ho notava molt, perquè el control que tinc de cos i d'espai em canviava també. Les mamelles, que també creixien molt, i això a mi m'agradava. I després el procés de ser mare, clar, tot això. I la lactància, el procés... Jo vaig estar 3 anys i mig donant mamella, amb un home que per sort m'acompanyava a les actuacions, m'acompanyava a tot arreu. La xiqueta. I la xiqueta, som un pack, això vaig tot junt, com els danones, pam, els 3 junts. 2 por 1, sí. No 3 por 1 en aquest cas. I de fet seguim fent-ho, vull dir, les millors gires, evidentment, sense menysprear totes les gires que he fet en la meva vida, que han sigut moltes, en moltes companyies i amb molts companys i companyes fabulosos, fer-lo ara en família, on el meu xic treballa amb mi i dur-nos a la peque de gira i que ella comenci a veure cultura, no només al carrer, sinó al teatre, a aprendre a estar en silenci, que ella ens diga, mamà, ha silenciat el mòbil, i jo, perdó, no? Vull dir, ella és superconscient de quin moment s'ha d'aplaudir, en quin moment s'ha d'estar en silenci, tant de bo tots els pares pogueren educar d'aquesta manera. Creus que seguirà els teus passos? No ho sé, és prou tímida, és que la veus i és tot el pare. Ara, quan alça el dit i comença a manar, dic, és casa. No ho sé, li agrada molt el tema de producció, és com està molt pendent de la meva roba, del camerino, d'això, me pregunta, mamà, i avui quina actuació, avui vas a fer risa?
O avui vas a fer dansa, mama, com dient, ja m'he entès boja, no? Sí. I després Alba diu, no és cap pregunta, però és genial la Pepa, m'encanta que sempre té energia per a tot. Sí, tinc dies que no, tinc dies que dic, no vull fer res. A mi això me dura 10 minuts, és veritat que tinc energia, perquè jo crec que a mi sempre ho recomano als meus alumnes, o gent jove sempre els dic, trieu el que vos agrade, el que vos fa alçar-vos de matí amb un somriure, que mires el despertador i digues les 5 del matí i no digues fuck, al revés, digues uah, quin dia m'espera. Sí, sí. I té igual el tipus de treball que siga, vull dir, no ha de ser artístic, té igual que t'apassione, sobretot. Sí, perquè això mai farà que estigues trist. Ni que es convertisca en una rutina. Sí, evidentment, perquè sempre tindràs idees, sempre voldràs evolucionar, millorar, conèixer a gent, i això jo crec que és de veres que hi ha treballs més difícils a nivell econòmic o a nivell de sortida laboral que diuen, però si realment tens passió i tens amor i tens ganes, acabes formant-te més, acabes fent i acabes treballant. I ja per últim, Beatriu diu la seva formació com a ballarina, però crec que ja l'han repassat un poquet. L'han repassada, però mira, així ràpid, no? Amb 4 anys vaig començar ballet clàssic, també perquè, això, una xiqueta hiperactiva, ma mare deia que se canse donde sea, apuntem-la coses. Amb Inés Pastor, un beset Inés, perquè Inés és una profe anònima en el sentit que no és una persona coneguda des de les arts escèniques ni de la dansa, però és la teua mestra de ballet de tota la vida. I que jo crec que un professor és molt important, perquè si ella no haguera sigut com era i com és, i m'haguera inculcat aquesta disciplina i aquesta passió per la dansa, jo no estaria així ara, tinc claríssim. I això és veritat, el que dius del mestre. Sí, he de dir que a voltes la classe és la mateixa, la gent és la mateixa, però és que la professora o el professor ha de tindre alguna coseta especial. I vaig estar en ella molts anys. Després, dansa contemporània, i ho vaig solapar amb art dramàtic, però abans de començar art dramàtic, per casualitats de la vida, vaig començar a fer teatre en l'Escola Municipal de Teatre de Vila-real, en el seu moment, de joveneta. Un actor es va lesionar i el meu professor em va dir mira, ens falta un actor que ens s'ha lesionat i per la gira d'estiu necessitem algú. I jo deia, no, jo no tinc ni idea. Jo soc ballarina, però jo... Ostres, no? Jo deia, jo no puc fer això. Una companyia Escures Plats, una companyia d'arts de carrer, que feia xanques, que feia gires, que amb molta energia, perquè era de carrer. I este professor, Pau Ayet, també besitos, me vaig passar tota l'entrevista donant besets, que és el meu amic, el meu company, i que portem 20 anys treballant junts, qui no diria. Ell em va recomanar, va dir, jo conec una xica que ella fa dansa, que és inespenta i té molta energia. I mira, vaig anar al local i al segon dia em van dir, vinga, vaig fer la gira d'estiu i quan aquest actor es va recuperar jo vaig pensar, oh, se m'ha acabat el somni. I no, em van dir, Sergi torna, però tu te quedes. I va ser genial. Com l'escola, no? Tal qual, tal qual. I arrel d'ahir, a l'any d'estar fent gira, vaig pensar, crec que això ho he d'estudiar perquè tenia uns companys meravellosos i jo sentia que me faltava nivell. I ahir vaig estar estudiant 4 anys a l'escola de l'actor, a València. I una cosa que no hem comentat és que també toques la flauta travessera. Sí, bueno, xapurreig la guitarra, perquè necessito composar i tal. La flauta, ara mateix em demanes que te fas a l'escala i justeteta d'aire vaig, saps? Però la tocava, de menudeta també, això, vaig fer ballet i vaig fer música i vaig començar en flauta, però clar, després arribava un moment que no em donava la vida. Ma mare em deia, has de triar, jo no vull, has de triar, perquè entre l'escola, els deures, anaves fent gran, exàmens i ja... Cada volta més obligacions. Sí, em vaig quedar amb el ballet. Això no ho vaig abandonar fins a l'adolescència i empalmar amb contemporani. Sí. Una vida molt vinculada a la cultura i fa poc més d'una setmana que vam viure el dijous l'Alerta Roja, un vídeo molt colpidor, el que vas compartir a les xarxes. La veritat, dona l'enhorabona. Ho dius? Moltíssimes gràcies. La veritat és que va ser com un moment de dir, de pensat i fet, de dir, i si faig alguna cosa amb això? Perquè m'havien contractat perquè jo fera com la inauguració de la sala Sant Miguel de la Fundació Caixa Castelló i ser dijous abans que farem com l'apertura de la programació parlant de la cultura segura i tal, no? I Alfredo Llopico, que sempre confia molt en mi, em va dir, carta blanca, el que vulguis. Vull que vingues i que facis el que vulguis per a inaugurar. I clar, jo vaig pensar, esta és la meua. I vaig fer una espècie de performance on començava tota vestida de negre, tapada amb un tul, com ofegant-me, tot el món va entendre que jo era la cultura, ofegant-se, agonitzant, i que arribava un moment en què jo demanava que m'escoltaren.
I vaig estar treballant, vaig escriure un text, perquè m'agrada molt escriure també, tant teatre com monòleg, com tal, m'agrada molt escriure, i vaig pensar, és que aquest text, dit per mi, és evident, però si ho diu una persona xicoteta, que és el futur. I clar, vaig parlar amb la meva filla, que això no arribava a 6 anys, i va estar llegint-se-ho, vam estar treballant-ho, vam gravar el text, i l'última escena va ser això, supercolpidora, el públic va acabar aplaudint emocionat, perquè també era un públic molt respectuós i molt donat a les circumstàncies. I una volta va passar l'actuació, jo tenia ahir això, perquè... I clar, la meva filla, ensenya-li-ho a l'abuelita, ensenya-li-ho a la iaia, ensenya-li-ho als tios quan vinguen. I cada vegada que jo ho posava, a mi el cor me feia alguna cosa. I veient que era el dia de l'alerta roja, vaig dir, inventem-se alguna cosa, no? Però que li peguem la volta, que siga positiva, que puc començar plorant perquè la situació és per plorar, perquè malauradament moltíssima gent està patint molt, i no és que donem la cara, no? Tota la gent que està al darrere, vosaltres que esteu darrere de les càmeres, maquillatge, perruqueria, producció, músics, tècnics, fotògrafs, em posa a anomenar i no acabaríem mai, que són famílies també, que són professionals, i que el vídeo començarà en la situació actual, però que acabara amb un somriure, com un poc esperançador i sincer. Ho vaig gravar a la primera toma. A mi em va agradar moltíssim, em va emocionar molt. I mira, veus, Has parlem posat d'això... un poquet tendretes. Sí. I ja per anar acabant, m'agradaria que destacares alguna ballarina que t'hagi marcat al llarg de la teva trajectòria professional. A dos. A dos. Puc a dos? Sí. Jo sempre demanant. És que m'identifique molt en les dos, però aquestes dos són tan diferents, però tan... Una la coneixeu, perquè és Sol Picó. Sol Picó, alcoiana, viu a Barcelona, amb una gran companyia i a més una gran professional. Vull dir, la veus ara en l'edat que té i dius, però és que és animal de sèquia, com ella diu, no? I a més és una bèstia de l'escena i de tot un poc. Per a mi la Sol... Ai, disculpeu. Per a mi la Sol m'ha marcat molt en el tema de recuperar les puntes. Jo sempre he fet puntes i vaig començar a fer una cosa contemporània que no tenia clara cap a on anava i quan la vaig descobrir a ella ho vaig tenir clar, és que és això, un poc, perquè tenim una energia molt potent les dos, quan ens juntem les dos xicotetes així, això ens potenciem molt i és molt guai i crec que és una tia això, molt forta, molt valenta i que treballa molt dur i li apassiona el que fa, i això és com me lo pido. I una altra banda també és Claire Ducroix, no sé si ho pronuncie bé. És francesa, és menys coneguda també perquè ella ve de les arts de carrer. També viu a Catalunya, però és francesa, i fa un treball com molt dolç, com molt des de dins, molt clown, també té aquest punt, un clown tendre, i treballa les arts de carrer, la dansa de carrer, no ve molt de la corporalitat des del mim. I clar, les energies són... La cara la creu perquè és Sol Picó, és energia, és passió, és moviment fort. I Claire és dolçor, és lentitud, és pau. I clar, per a mi la combinació dels dos són un poc el que jo crec que soc o el que jo intento fer en la meva companyia. I un missatge final de Pepa Casas, diàlegs. Ai, no ho sé. Que no vos pergueu diàlegs, que és meravellós, que Emma és fantàstica. Què més? Perquè la cultura no és un luxe, és la nostra identitat. Necessitem de la cultura i de totes les persones que la fan possible. No sé si podré créixer en un món on no existisquen les guerres, les injustícies, la fam, la soledat... Però sí sé que vull créixer en un món on l'art ens faça millors persones, on la sanitat ens cure el cos i la cultura ens alimenta l'ànima. Que trieu a la vida el que vos agrade. Encara que penseu, és com la gent de l'escola de dansa, que em telefona molta gent o em pregunten per mail, és que jo ja tinc 45, però sempre m'ha agradat ballar. I jo dic, de veres, és un problema l'edat? És un problema ser dona? No hem entrat en aquest tema perquè se farà molt llarg. És un problema ser mare? És un problema tindre el monyo curt o llarg? No hi ha problemes. Quan una cosa la vols fer, se fa. Això és el que jo recomano. Passió i ganes. Moltíssimes gràcies, Pepa. Ha sigut un plaer. Per fi hem aconseguit el dia de gravar. Per fi, que les agendes han estat ahí complicades. Així que gràcies.
Gràcies a vosaltres. Jo igual em quedé pegant una pirueteta, no? Que estic així asseguda ja molt de temps. Jo me n'aniré perquè ella crec que té per al rato. Puc fer alguna cosa? Ui, que tinc un cable. Ai, ai. Ai, ara sí. Ho havia de fer, ho havia de fer. Gràcies. Hem tornat amb ella, Pepa Cases, una dona valenta i lluitadora, amb qui he dialogat una estona i he vist eixa llum als seus ulls, on encara viuen eixos somnis, eixa il·lusió que la fa ser tan gran i per la qual viu cada moment amb passió. Gràcies. Per a mi tu eres la llibertat. Sempre m'has acompanyat, tu m'has donat sentit. Fas que tot quan no està bé canvie d'esperit. No m'imagine caminant si no és al ritme de la teua màgia. I sempre en dansa, travessar els núvols amb els peus, descobrir silencis amb la pell.